Estem a Kuala Lumpur, que hem arribat avui al matí i bueno, estem ara fent un tour per al voltant de la zona comercial, bastant a prop d'on estem nosaltres, de Chinatown. I bueno, aquí davant tenim la torre KL, que és una mena de pirulí de 400 i pico metres d'altura, que hem pujat allà dalt i que pots gaudir d'unes vistes espectaculars de la ciutat i a més pots veure molt bé des de dalt, des d'aquella torre, el que tenim aquí, els edificis més alts del món, les Torres Petronas, de 459 metres d'altura. Mireu, quina il·luminació espectacular. La veritat que veure aquí en directe impressiona molt, Espectacular. Com pot canviar la visió d'una ciutat un edifici com aquest? Un petó des de Kuala Lumpur.